Els pescadors de l'arc mediterrani reclamen poder comprar el carburant a 40 cèntims al litre. Ara en paguen 70. També es queixen de la massiva importació de peix de fora i d'una legislació massa estricta. Per tot plegat, els pescadors francesos ja fa una setmana que no surten a la mar i demà es podrien sumar a la vaga confraries d'altres ports d'Espanya, Itàlia i Portugal. Tot dependrà de com vagi avui la reunió que representants del sector han de tenir amb el comissari europeu d'Agricultura i Pesca per trobar solucions. Demà els pescadors espanyols s'han de reunir amb la ministra de Medi Ambient, Medi Rural i Marí, Elena Espinosa, per plantejar les seves reivindicacions. De moment, a França els pescadors han aconseguit començar a negociar amb el govern el preu dels carburants. Els ofereixen 40 cèntims durant 6 mesos, cosa que nosaltres acceptaríem la proposta aquesta per part del govern espanyol, que ens sembla molt bé. Però bueno, veurem a veure el que explicaran a Madrid el dilluns. A Catalunya el seguiment de la vaga serà dispar. Els armadors d'arrossegament del Port de Barcelona seguiran la convocatòria a partir de demà i a més diuen que acomiadaran temporalment els seus treballadors. No podem, a més de que no anem a treballar, carregar-nos amb els costos de seguretat social. Per tant, que se'l faci càrrec l'administració, que és la que ens ha creat aquest problema. Que com que ja veiem que és una mort anunciada, ara nosaltres mateixos podríem dir, podem continuar treballant, però si no parem avui, la setmana que ve potser no podrem pagar el cupó de gasoil. A Tarragona, en canvi, han acordat esperar la trobada de la patronal d'armadors amb el Ministeri per sumar-se o no a les mobilitzacions. On sí que s'ha fet notar la protesta dels pescadors és a la Catalunya Nord, des de dilluns que no deixaven sortir els camions cisterna de les refineries i dipòsits i fins aquest cap de setmana no s'ha començat a normalitzar la situació. A finals de mes està previst que pescadors de tot l'estat es manifestin a Madrid.